absolut, no hi ha dificultats. Es venen amb tota naturalitat. Es venen, aviam, l'espai dedicat als llibres en català i l'espai dedicat als llibres en castellà estan en consonància amb la producció. A l'aparador tenen el mateix espai, les taules de novetats tenen les mateixes. Probablement la meva llibreria estava dedicada a narrativa, fonamentalment. L'assaig ocupava un lloc petit, infantil un lloc petit. La narrativa era l'especialització de la llibreria i potser els prestatges de narrativa en castellà eren més grans que els de narrativa en català. Però en canvi les taules de novetats i l'aparador eren iguals i no hi havia cap dificultat per vendre en català. Jo vaig reunir els lectors, vaig fer una crida per dir que les xifres m'obligaven a tancar. I aleshores aquestes persones em van dir que acceptaven que havien baixat les vendes, acceptaven que jo no arribés a cobrir les meves despeses, però que en canvi s'havia generat una dinàmica, l'Àgora havia estat un punt de trobada que per ells era important i no el volien perdre. Aleshores vam pensar que havíem de ser independents, vam pensar que havíem de crear una associació cultural sense ànim de lucre, que havíem de posar unes quotes mensuals, ens van rebaixar una miqueta el preu del lloguer i comptem sobreviure. Mira, de moment hem decidit que seguirem fent presentacions, seguirem convidant traductors. La llibreria Àgora s'ha caracteritzat una mica per les relacions amb els traductors. Era una cosa personal, a mi m'interessa la feina dels traductors i aleshores això ho vaig potenciar. Es faran les lectures amb la llengua original i els altres seguint la traducció, es faran les lectures dramatitzades i quan tinguem una presentació o haguem de vendre llibres ens hem posat en contacte amb el Gremi de Llibreters de Mallorca, de Balears, perdó, i aleshores de manera rotativa vindran llibreries amb el llibre que nosaltres tinguem per vendre. He vingut tot el temps i, mira, per exemple, el primer que he tret és veure que les persones estan preocupades i no es tanquen a casa seva, venen a manifestar la seva preocupació. I això m'ha tranquil·litzat molt perquè penso que és l'actitud correcta davant d'una preocupació. I avui m'ha tranquil·litzat molt la resposta de l'administració, és a dir, totes aquestes ajuts que avui ens han explicat, doncs penso que deixen a les llibreries més protegides, no tan desvalgudes com hem estat. Per tant, me'n vaig molt contenta perquè tots abans de llibreters som lectors i aleshores com a lectora penso que les llibreries estan fortes i l'associació cultural de la que formaré part, la seva prioritat és aprofundir entorn al llibre perquè la formem lectors i bueno, tot el que sigui ajuda a les llibreries, doncs em sembla que està molt bé que l'administració es sensibilitzi i no ens vingui dient que té precarietat. O sigui, que en comptes de la precarietat es donin unes xifres que trobo que això tranquil·litza molt.